I el consell de la setmana és... Eines per treballar el lideratge en la gestió de grup. Anem ja amb l'últim tip de resolució de conflictes. Com bé sabeu, anteriorment s'ha parlat de les eines per resoldre conflictes en grup i del marc normatiu. A continuació, tanquem la trilogia típtica donant alguns consells als nostres tècnics i tècniques sobre actitud, comportament i llenguatge per una millor gestió de grup. El tècnic o tècnica hauria d'adoptar com a model general l'estil assertiu del lideratge. Aquest estil de comunicació que combina la fermesa amb el respecte té en compte la necessitat de grup i la del propi tècnic i tècnica i treballa amb llibertat i claretat els límits consensuats dintre del marc normatiu. A més, per consolidar el marc normatiu, caldrà que la persona encarregada del grup plantegi els límits de manera clara, concreta, consistent, concisa i tingui una fàcil comprensió. A la vegada, aquests límits s'hauran de treballar amb les següents consignes. 1. Avisant sempre. 2. D'immediat. 3. Sent just o justa. 4. De manera impersonal. I 5. Des del diàleg. Un consell de comunicació per una millor gestió.